La informació és poder. Sí, però com m'informo? Teclejant www.alertadh.org entraràs a la web d'una plataforma que lluita per la creació d'un centre que vetlli perquè les empreses locals no vulnerin els drets humans fora de les nostres fronteres. A la web hi ha un mapa interactiu on pots informar-te de vulneracions de drets humans arreu del món. Hi trobaràs uns filtres que les classifiquen per tipus. I pots llegir cada cas ben desenvolupat. Per exemple, a Guinea-Bissau hi ha documentat l'acaparament de terres per part de l'empresa espanyola Agrogeva, que ha generat el desplaçament d'almenys 600 persones que es dedicaven al conreu d'arròs a la zona. O el cas d'Algèria, que és el principal proveïdor de gas d'Espanya. Diverses empreses de l'Estat participen en l'extracció de gas i el seu transport pel territori. Aquestes contribueixen a la contaminació i a la desigualtat entre els pagesos que viuen a les zones afectades i les ciutats del nord del país on sí que s'hi veu reflexada la riquesa que genera el negoci. Tristament, com aquests casos n'hi ha molts i mentre siguin invisibles, segur que no hi haurà res a fer. Recorda, obre el navegador i escriu www.alertadh.org. Entra-hi, informa-te'n i participa.